Apropant-se a la temporada càlida, l'Ajuntament de Figueres ha posat en marxa un programa intensiu de tractament contra els mosquits. Aquesta campanya, dirigida pel Servei de Controls de Mosquits de la Mancomunitat Intermunicipal, té com a objectiu principal reduir la població d'aquests insectes molestos, especialment del mosquit tigre. El tractament s'està duent a terme en uns 3.000 embornals distribuïts per tot el municipi. Aquesta acció, que inclou l'aplicació d'un producte biològic segur i respectuós amb el medi ambient, ha realitzat 3 vegades durant la temporada de mosquits, que s'estén des del mes d'abril fins a l'octubre. Paral·lelament a aquesta iniciativa s'està duent a terme una campanya de sensibilització ciutadana per educar sobre com prevenir la proliferació dels mosquits en espais privats. Es destaca especialment la importància d'eliminar l'aigua estancada en testos, piques i altres recipients que puguin servir com a lloc de cria per als mosquits. Amb aquestes mesures, l'Ajuntament de Figueres busca assegurar un ambient més saludable i confortable per als residents durant els mesos d'estiu.